Estàs bé? Fa mal el cony. Tinc ganes de volar. De volar? Sí, volar! Vull volar i tornar a ser una puta nena! És un espai públic. I per què un lavabo? Perquè el lavabo és un lloc molt íntim, on anem a fer coses molt íntimes, però a la vegada un lavabo públic és un lloc de pas per tothom, que és una mica el que els hi posa als personatges. Són personatges que molt viscuts, que tenen una vida externa com molt desenvolupada, però la vida interior, les intimitats les tenen molt amagades. I llavors és aquí, en aquest espai, en aquest lavabo públic, que s'acaba transformant en un refugi pels dos. I m'agrada per el paral·lelisme que hi ha entre la intimitat i l'obertura de l'espai, amb el que els hi passa als personatges, és, podríem dir, com un paral·lelisme. I també m'agrada el fet de... Bueno, fer-ho amb un lavabo trobo interessant, també a nivell teatral. No hauries de deixar que aquell tio et tracti així. No hauries de deixar que ningú et fes sentir així. Tu què saps? És el teu nòvio. Amb què em sous tu ara? Te l'estimes! Romeu i Julieta? Una de les premisses del Carles, del director, era això, que intentar marcar el mínim possible i que ens deixés important per la situació en cada moment. Evidentment, no es pot dir que és una jam session, perquè si no seria una bogeria, perquè les coses han de passar, en aquella escena han de passar certes coses, en cada moment han de passar certes coses, però va variant el moment exacte, i és el més important és trobar la veritat del moment. Què em passa a mi ara? Doncs aprofito aquesta emoció, aquesta sensació, i deixar-te portar i fer l'escena. Sí, que hi ha moltes vegades, no, que hi ha aquesta cosa com de que tu t'ho fas, no? És com jo he d'entrar aquí i fer no sé què, no, de cop és com, pum, mires i l'altre et dona i a partir d'aquí neix una cosa, no? I això sí que tant ell com jo som molt de el que hi hagi, el que surti, no diguem mentides. O sigui, la ficció és el text, però no diguem mentides, no fem veure que sentim si no sentim. Per tant, és cert que tot flueix i clar, això et porta a vegades a llocs més foscos o més clars, no? Però jo crec que és la gràcia també d'això i que això ho has de fer amb algú amb qui tinguis, que et puguis obrir un canal, no? I en aquest cas el Jacob és un molt bon company per fer això. Bé. I això? Perdona, ahir no vaig poder venir. Jo, com que el que he estudiat és interpretació, el que puc centrar-me més és en això, en els actors, no? Per mi és una obra d'actors, o sempre és el que pretès, que sí que el text té la seva importància, amb la tècnica té la seva importància, la música, la il·luminació, tot, però per mi la base principal és els actors, i per sort tinc uns actors molt bons. I per tant, què he fet? Doncs posar-los-hi fàcil. Donar-los les llibertats pels quals ells puguin desenvolupar el seu potencial en els moments que creguin necessaris. Per tant, és, tu un dia fent un monòleg, per exemple, de cop i volta, perquè sigui aquella frase ressona més que l'anterior. I que aquella frase ressoni més vol dir a l'altre li crea una sensació diferent i a partir d'aquí es va creant i potser un dia en una escena surt plorant un personatge i el dia següent sorrient. El contingut serà el mateix, però les sensacions que se n'emeten no. I com que el text ja està escrit de manera que no algunes coses de la història no s'especifiquen en text sinó en el que passa, l'espectador, depèn del dia que vingui, pot arribar a tenir una sensació diferent del desenllaç. Havia d'arreglar unes coses. Thank you.